són arguments de tot hacen, i punt. Però funcionen, això és el que em fastidia, funcionen a nivell de societat, funcionen. Els romans, ja dic, foren els primers en saber, en donar-se compte del cas i ho aplicaren. A continuació, Castella ho aplica en Sud-amèrica. Un exemple més pròxim, bueno, relativament més pròxim, França va fer exactament el mateix, Anglaterra, més pròxim encara, el conflicte bèl·lic de la Segona Guerra Mundial, en Hitler, que el coneixeu tots, i imitant els fascistes, el neofascisme dels catalanistes apliquen el mateix sistema. Jo sempre ho he dit, el catalanisme és fascisme pur i dur, però fascisme pur i dur. De fet, han pres molt bé la lliçó de Franco, de fet, gràcies a Franco s'expandeix el catalanisme, i de fet és durant l'època de Franco quan depren les formes, les maneres d'introduir-se. I a on s'ha introduït el catalanisme? En l'educació, en la universitat. Primer que res, en la universitat. I l'altra branca complementària a la universitat és la Iglesia. Tinguem en compte que de la universitat ixen tots els professionals, no a soles els mestres, els professors, sinó també periodistes, metges, abogats, polítics. De la universitat ixen tots els professionals que formen part de l'activitat quotidiana d'una societat. Clar, per a compensar aquells que no passaren per ahí, l'altra branca, l'altre pilar on entra el catalanisme és en l'Església. L'Església es copa immediatament pel catalanisme i sobretot a través dels grups scouts, o juniors. Són els... Vale, doncs això, doncs els dos. S'utilitzen els dos pilars que són els que obriran les portes a la catalanització de la societat. Esta manera d'entendre la identificació, la necessitat de controlar el còdic, de controlar el sistema, està estesa per tot el món i no és d'ara. Ja us he posat alguns exemples, però m'agradaria comentar-vos-en uns altres. Jo no sé si sabreu, el luxemburguès era considerat tradicionalment un dialecte de l'alemà i digueren que ja estava bé. I què van fer? Van crear la seva pròpia ortografia i ja no és alemà, ara és luxemburguès. Ja està, així de simple. Clar, és que és així de simple. I ningú s'ha escriure les vestidures, enganyar-te en això. Un cas molt curiós que Toni Fontella sempre comenta, i jo l'he després d'ell, és el cas del danès i el noruec. Són llengües tan pròximes entre si que són totalment intercomunicatives. De fet, i el suec, Noruega, Suècia i Dinamarca, les tres escandinaves, les tres llengües escandinaves. En la línia que separa Noruega de Suècia, resulta que són dues llengües que és d'una intercomprensió tan elevada que simplement per una qüestió de comunicació hi ha xiquets noruecs que van a escoles de Suècia i hi ha xiquets de Suècia que van a escoles de Noruega. I punt. Però són considerades llengües diferents. I Toni posa l'exemple de les xocolatines, aquestes Toblerone, es diuen? El triangulet. Posa el text en noruec, en suec i en danès. I aleshores hi ha una diferència d'una ratlleta i d'un no sé què, i d'una... La diferència mínima, però bueno,
Anem a veure, són les seues llengües, ells consideren que això és la seva llengua, doncs això és la seva llengua i punt. L'han codificat, l'han sistematitzat, l'han normativitzat i l'han normalitzat, que és el que toca, i ja està. El que passa és que hi ha una cita que m'agradaria trobar-la. Mireu, m'imagino que molts de vosaltres coneixereu, perquè heu vist la pel·lícula o perquè heu llegit el llibre o per les dues coses, 1984 d'Orwell. En la pel·lícula, en el llibre, se parla el que l'autor denomina nova llengua. És a dir, el nom de la llengua ja diu prou. És a dir, és una llengua artificial. La nova llengua. Diu, la nova llengua d'Orwell, en la pel·lícula de 1984, apuntava, encara que en la ficció, a extirpar tot pensament no ortodox, proscrivint els noms mateixos que podien servir-li de suport, perquè qui posseeix la llengua està investit d'autoritat. Totes aquestes bregues que estem vivint, que si la RAC, que si la VL, és que és això. Qui posseeix la llengua està investit d'autoritat i té, per tant, la capacitat de controlar i manipular, evidentment. Però qui posseeix la llengua està investit d'autoritat. L'home d'estat, si aconsegueix, com Atatürk en Turquia, controlar el curs de la llengua en una de les seues etapes decisives, afig al seu poder un altre poder, anònim i eficaç. La llengua és un bé polític i la norma serveix als interessos d'estat, pues l'unitat de la llengua interessa al poder, pues l'unitat de la llengua interessa al poder. Vale? A títol anecdòtic, la RAE és una entitat que s'ha creat des del govern, és el rei, baix els auspicis del rei, però això és real, Acadèmia Espanyola. El mateix passa en França. En França, la política dels Borbons, que és la mateixa que s'aplica així, en la mateixa eficàcia, en França més perquè portaven més temps els Borbons allí, ha eliminat totalment les identitats perifèriques. Parlar d'occità avui en dia és parlar d'algo anecdòtic, de 4 poblets ahí perduts en el Pirineu. Parlar de basc en França, exactament igual d'anecdòtic. El normand, és a dir, les perifèries, els borbons és que saben treballar, i ho feren des del primer moment. En França funcionar, i clar, quan vingueren així, aplicar la mateixa supressió dels furs per llei de conquista o per dret de conquista, i a partir d'ahir la introducció d'un centralisme brutal que si ja portàvem arrossegant-lo des de l'època dels Trastamara i la germana de Foix i companyia, doncs ja va ser el remat. El remat va ser posteriorment en Franco, però bueno. I ara en la ABL. O sigui que ho tenim clar. La política centralista funciona molt bé perquè el que fa és que permet, d'una banda, permet que ens estiguem barallant entre nosaltres, el qual vol dir que mentre ens barallem entre nosaltres no som un problema per al govern central, i al mateix temps ells estan introduint la política que els interessa. És la política centralista que s'ha portat des de segles i que ens han volgut vendre una altra història en la